Membres de l'Associació d'Amics dels Aiguamolls i del Patrimoni Natural de l'Empordà i el Centre de Fauna es van desplaçar fins al rentador del Far de l'Empordà per procedir a l'alliberament d'una òliba d'aproximadament un any d'edat. L'animal va ser trobat fa 4 mesos després de patir un accident en xocar contra una paret de vidre d'una pista de pàdel de Figueres, un tipus d'accident que es troba entre les causes més habituals de lesions en ocells nocturns. Gràcies a les cures rebudes pel Centre de Recuperació de Fauna, l'òliba s'ha recuperat completament de les fractures ocasionades per la col·lisió i ha pogut ser retornada al medi natural. L'acte d'alliberament ha comptat amb una presència de 52 persones de diferents edats, que han seguit amb interès les explicacions sobre l'espècie i el seu hàbitat. L'APNE desenvolupa un projecte dedicat a l'estudi d'aquest ocell, la qual cosa ha contribuït a l'interès i la sensibilització del públic. Des de l'APNE recorden que aquest tipus d'alliberament és una activitat recurrent que organitzen conjuntament amb el Centre de Fauna, sempre que un animal ha completat la seva recuperació i és apte per tornar al seu hàbitat natural. Així mateix fan una crida a la ciutadania perquè en cas de trobar un animal salvatge ferit es contacti amb els agents rurals o es truqui al 112 perquè pugui ser traslladat al Centre de Recuperació de Fauna i rebre l'atenció necessària. En cámara lenta. Uy.